Els diftongs i els hiats. Els diftongs són grups de vocals que es pronuncien en la mateixa síl·laba. Les fas servir cada dia. Mira, digues aquestes paraules amb veu alta. Iogurt. Ho veus? La I i la O, que són a U, es pronuncien juntes. Quatre. Ho veus? La U i la A estan a la mateixa síl·laba. Quatre. Peu. No diem pe-u, diem peu. Estan en la mateixa síl·laba. I per últim, cuinar. Ho veus? La U i la I també estan en la mateixa síl·laba. Tot això són diftongs. Hi ha dos tipus de diftongs, els creixents i els decreixents. Primer hauries de saber que hi ha vocals fortes, la A, E, O, i vocals dèbils, la I i la U. Els diftongs decreixents tenen una vocal forta primer i després una de dèbil. Mira. Ho veus? Primer hi ha la vocal forta, A, E, O, i després la dèbil, la I o la U. Per exemple, ai, ei, oi, o au, eu, ou. A més, fixeu-vos-hi, també serà un diftong decreixent si hi ha les dues vocals dèbils, I, iu o ui, u. Això també són tot diftongs. Fixeu-vos en l'exemple, dau. Ho veieu? Vocal forta, la A i la U, la dèbil, dau. Es pronuncia en una sola síl·laba. Això és un diftong. Per altra banda tenim els diftongs creixents. Tenen una vocal dèbil primer i després una de forta. Creixen perquè van de dèbil cap a fort. Mireu l'exemple. Aigua. Ho veieu? La segona síl·laba té la ua. Primer hi ha la vocal dèbil i després la forta. Curiosament, la primera síl·laba té un diftong decreixent. Ai. Ho veieu? Primer la A i després la dèbil, la I. Aquests són alguns dels diftongs que podem trobar que siguin decreixents. Gua, gue, gui, guo, o amb la Q. Qua, que, qui, quo. Ho veieu? Sempre hi ha primer la U i després la vocal forta, o la I. Els diftongs creixents també poden ser d'altres tipus. Mireu aquí. La I seguida de vocal a principi de paraula també fa diftong. Fixeu-vos els exemples. Iogurt. Ho veieu? Iu. Van juntes. Ioga. També és un diftong creixent. O la paraula llena. Encara que hi ha una H, com que no sona, és un diftong. La I és la vocal dèbil i la E la forta, així que això és un diftong creixent. Hi ha un últim cas de diftongs creixents, quan hi ha una I més vocal o U més vocal que estan entre vocals. Mireu els exemples. No, ja. Com veieu, el diftong, que és ja, està entre vocals perquè hi ha una O just al davant. En l'exemple de pauet, ue, que és el diftong, també està entre vocals perquè hi ha una E al davant del diftong. En conclusió, els diftongs són vocals que es diuen a la mateixa síl·laba. De fet, no cal que memoritzis tantes normes. Si piques les paraules i les separes per síl·labes, de manera natural ja els trobaràs. Mira aquestes paraules i senyala el diftong. És creixent o decreixent? Aire. Quatre. Qüestió. Ioda. Pingüí. Guant. I aquí venen les solucions. Mira, ai és el diftong d'aire. És un diftong decreixent, perquè primer hi ha la vocal forta i després la vocal dèbil. Quatre. Ua és el diftong d'aquesta paraula. És un diftong creixent, perquè primer hi ha la vocal dèbil, o sigui, la U, i després hi ha la vocal forta. De dèbil a fort és creixent. El mateix per la següent paraula,
qüestió. UE és el diftong i és un diftong creixent. Primer la U, dèbil, i després la E, forta. Fixeu-vos que la I i la O del final de la paraula no són un diftong. Ioda. Io és el diftong i és un diftong creixent, de dèbil a fort. Pingüí. Ui. És un diftong creixent perquè va de dèbil a fort. I per últim, guant. Ua és un diftong creixent, de dèbil a fort. Però, que ens oblidàvem dels iats. Els iats són vocals que pertanyen a síl·labes diferents. Mireu, pa, i, zus. Ho veieu? La A i la I estan en síl·labes diferents. Re, al. Dues vocals fortes, síl·labes diferents. Di, a. Veieu? No tenen al davant una vocal, per tant no és diftong. Cu, a. Exactament el mateix cas. A davant hi ha una consonant. Du, es. També és el mateix. A davant no hi ha una vocal, sinó que hi ha una consonant. Per tant, no és diftong. En resum, podríem dir que un iat és quan no hi ha un diftong. Adeu! Hòndia, si a la paraula adeu també hi ha un diftong. Què deu ser, creixent o decreixent? Fins la propera!